El ciclisme és un esport que arrossega grans quantitats de gent, però que no resulta senzill de practicar. Problemes com la congestió del trànsit s'afegeixen al fet de que a l'hivern resulta impossible entrenar per la tarda quan les obligacions laborals emplenen les hores de llum del matí. Inconvenients que no impedeixen veure cada cop més i més practicants a les cunetes de les carreteres catalanes. Per solucionar en certa mida aquesta problemàtica, la Federació Catalana de Ciclisme va impulsar una sèrie d'accions que facilitessin l'accés de la gent a la bicicleta, sense la preocupació del tràfic i dels horaris. Des de fa uns quants anys funciona a Terrassa, per exemple, un circuit municipal de ciclisme, on a més de rodar amb tranquil·litat, aliens al tràfic, els més petits aprenen conceptes bàsics com circular en grup, respectar els espais i traçar amb seguretat. Els de Terrassa s'afegeixen a poc més i més projectes, com el que veurà la llum properament entre els municipis de Sant Just Desvern, Esplugues de Llobregat i Sant Joan d'Espí. Dins d'aquest programa d'instal·lacions dedicades al ciclisme, s'ha incorporat una de forma ocasional amb la signatura d'un conveni de col·laboració entre el Circuit de Catalunya i la Federació Catalana de Ciclisme per poder gaudir de la bicicleta en un espai perfectament adequat per rebre-la. El ciclista de referència de la zona, Joaquim Rodríguez, natural de Parets, va assistir a l'acte inaugural acompanyat de Xavier Florencio, tots dos situats a l'èlit del ciclisme mundial i tots dos acompanyant el director general del circuit, Ramon Praderas, i la presidenta de la Federació Catalana de Ciclisme, Carme Mas. Pulito ja ha dit que el circuit pensa treballar la seva postura sobre una bicicleta de contrarrellotge. Possiblement, el punt més fluix en aquest ciclista, que l'any passat va completar la seva millor temporada. Que els nens es sentin segurs i que els pares estiguin tranquils. Crec que és important les instal·lacions esportives per a la pràctica de ciclisme perquè els nanos gaudeixen d'una tranquil·litat i els pares molt més. És una miqueta com els altres esports. El futbol els deixen en unes instal·lacions i els pares estan tranquils. No? El ciclisme no teníem aquesta oportunitat, a part dels velòdroms, però bueno, ara un cop més la ruta pretenem que vagi pujant, sobretot amb la promoció. Curiosament, un lloc pensat pel món del motor, una instal·lació emblemàtica reconeguda internacionalment pels amants del motor. Serà ara territori ciclista un parell de dies a la setmana, sempre que el programa de competicions ho permeti. Ha tingut senzill, simple, és les voluntats de la federació, del circuit, de voler que la ciutadania cada vegada vingui al circuit a fer coses, i una d'aquestes coses és poder anar amb bicicleta. Fa un temps que vam tenir la idea, l'any passat ja va acabar la Volta a Catalunya aquí, i a partir de llavors vam estar començant a parlar perquè això es pogués dur a terme. Jo crec que avui és un dia important perquè tota la gent que vulgui practicar aquest esport aquí té un circuit que a partir d'aquestes hores no s'hi fa res i es pot aprofitar per fer coses diferents, com per exemple anar amb bicicleta, que la gent estigui més tranquil·la, més segura, i això és la fita que pretenem. Els dimarts i dijous seran a partir d'ara dies d'entrenament. El circuit, enmig d'una zona densament poblada com el Vallès, amb localitats amb molts amants del ciclisme com Granollers i Parets del Vallès, amb clubs ciclistes de gran tradició, suposa una instal·lació adequada per rebre a tot aquell que vulgui fer ciclisme en horaris complexes en temps d'hivern. Amb un recinte il·luminat, aliè al tràfic i serveis necessaris per poder tornar a casa assajat amb dutxes i vestuaris a la seva disposició. Joaquim i tots els ciclistes que ho vulguin tenen al circuit l'entorn ideal per entrenar. Una pista de poc més de 4 quilòmetres i mig i una recta d'arribada de més d'un quilòmetre. L'amplada de la carretera mai baixa dels 11 metres, una dada que permetrà circular sense problemes en grup. Els ciclistes hauran de fer front als 9 revolts cap a la dreta i 7 cap a l'esquerra. Que el circuit s'ubica a 32 quilòmetres de Barcelona i a 16 de la costa del Maresme. Més complex, es preveu superar el rècord de velocitat signat per Kimi Raikkonen fa un parell d'anys en 1 minut i 21 segons.
és el primer cop que el ciclisme pren els viratges del circuit. El primer antecedent ciclista al circuit fou poc després de la seva creació en 1991. Des d'aquí va sortir la prova de contrarrellotge per equips de 100 quilòmetres dels Jocs Olímpics de Barcelona, en un recorregut d'anada i tornada del circuit fins a la plaça Catalunya Barcelonina. Aquest any, la Volta també ha visitat el circuit. Abans de que arribessin les estrelles, s'havia programat una marxa cicloturista sortint des del centre de Parets del Vallès per finalitzar el propi circuit. Una excel·lent oportunitat de gaudir de la bicicleta en bona companyia, amb la possibilitat de veure el final de la Volta. A més, a principi de la present temporada, es va viure una cursa social amb sortida al circuit. I d'ara, la presència del ciclisme a aquest equipament passarà d'esporàdica a permanent.